humiliades, torturades, presoneres, lapidades, silenciades, assassinades, cremades, degollades, violades, discriminades, enganyades, amenaçades, atemorides, apunyalades, tatuades per la violència, oblidades per la justícia, que deixa lliure el botxí. per la gent sorda els vostres crits, demanant ajuda, un botxí que va de prepotent. i que mai no se suïcida a temps.